La nostra partida comença a les 11 del matí del 24 de setembre de 1924. A fora plou, el cel és fosc i sentim unes passes. Sentim unes passes que ressonen per un gran passadís. Al fons veiem una porta. A darrere un petit despatx. Estem en una oficina diàfana, l'oficina del professor McTavish. Veiem títols i galardons penjats a les parets. Un gran escriptori de roure, estanteries plenes de llibres d'arqueologia i antropologia. Mires un llibre en concret. Dos autors, Ernest McTavish i Henry Rhodes. Mascaretes i taules ceràmiques precolombines apilades entre els llibres sobre la taula. Tot barrejat. Ernest us mira i us diu benvinguts. I ens posem als ulls d'Ernest i veiem a Archie. Com és Archie? L'Archie és un paio amb un accent de Nova York bastant menut, diguem-ne, és massa alt. Això sí, és guapito de cara, que diuen, molt ben vestit, elegant, i té un do de gent que se li veu a llegües. Vesteix força elegant, amb un traje, un vestit d'aquests, amb una gorra d'aquestes que fan època, i s'ho mira tot amb bastanta curiositat, tot i que hi ha una brillantor en els seus ulls que suggereix que potser en la seva època potser va passar una mica de gana, o bé, té com aquests ulls brillants. En fi, és un home que és periodista, per les preguntes que fa, sempre punyents, i no se sap massa com s'ha posat fins aquí, ja us ho diré després, segurament per una qüestió de buscar un tipus de... com es diu això? Exclusiva o alguna cosa així. I veiem al mig a Leonard. Com és Leonard? Leonard és un home de vora dels 30 anys, bastante apuesto, molt ben afeitat i amb un bigoti Mutton, molt ben escollit, perquè és la tendència ara, és aquest bigoti molt finet, amb una miqueta de perilla sota del llavi, i va vestit exquisidament, amb un traje d'un tèxtil estranger, segurament. Es nota que està fet a mà i que està a la mesura que toca. Porta una bufanda blava al torn del coll, i va fumant mentre està a l'habitació, mentre va mirant els llibres d'antropologia que he mencionat abans. Aquest Ernest McTavish li sona i se l'està mirant, i al seu voltant té un aire de disídia, de poc importar-li on està la situació, on estan i el que està fent. I per últim tenim a Benjamin Benedict. Com és Benjamin? Ens esperem un moment. En Benjamin és un senyor ja de 42 anys, ros, amb ulleres, d'ascendència anglesa, que queda denotada pel seu traje de marró de roba tweed amb una corbata vermellosa. La seva especialitat és la història antiga, i quan entra a l'habitació, més que parar atenció a l'Ernest, para atenció en els llibres. És una persona molt gelosa dels seus sentiments, val? I que no deixa entreveure gaire les seves emocions. Vale. I Ernest McTavish, amb el seu posat important, us diu: bueno, us he reunit perquè estan a punt de començar les classes i l'expedició a Blackwater Creek no sabem què ha passat, però Henry no ha tornat. Llavors us agrairia que anéssiu a Blackwater Creek
i busquéssiu a Henry i Abigail a veure què els ha passat. És estrany. Henry sempre ha sigut un home de paraula i l'últim que sabem d'ell és el 22 de juny, quan em va enviar aquesta carta. I de sota la taula treu una carta que la teniu al Roll20. Si algú la vol llegir, la llegeixo jo, o que cadascú la llegeixi, feu el que vulgueu. Intento llegir-la, l'anem traduint sobre la marxa, vale? Diu... Theo, que no estic massa segur què vol dir. És la direcció, no? Deu ser això, el remitent. Magatzem Baxter, de Blackwater Creek, comtat de Dunwich, el 22 de juny de 1928. Estimat McTavish, lamento informar-te que he patit un retard inevitable en els meus plans per tornar a la universitat. Tot i que, com vam comentar anteriorment, l'exerciment ha demostrat ser infructífer, encara hi ha algunes tasques menors que he de dur a terme abans de poder abandonar la regió. No sé què dir. Sí. Tinc pensat de tornar a Arkham a finals d'agost, com a molt tard. De nou, espero que acceptis les meves més sinceres disculpes pels inconvenients que pugui causar aquest retard. En cas que estiguis considerant enviar qualsevol dels membres de l'equip de camp de tornada a l'excavació, he d'oposar-m'hi rotundament. Com probablement ja has sentit anteriorment, m'entristeix dir que un dels grangers locals està molt disgustat per la nostra presència en la zona i sembla tenir diversos associats que són força maleducats o rudes, no sé. Tot i que el meu equip de camp només està composat per l'Abigail i jo, és probable que no siguem una intrusió suficientment significativa com perquè li resulti objectable. Però lamento dir que un augment d'aquesta quantitat podria interpretar-se com una provocació. L'Abigail li envia el seu carinyo i els dos estem desitjant tornar a Arkham per tornar-nos a reunir amb vostè i amb la Mary i passar una tarda jugant a bridge tan aviat com puguem. Ho sento moltíssim. El seu amic Henry. Ok. I allò que Leonard aixeca el cap i diu pues ja està resolt, no? Diu que tornarà. Sí, però estem pràcticament a l'octubre i això data del juny. L'he enviat correspondència des d'aleshores i no ha contestat. I cregui'm, Henry és un home de paraula. M'hagués retornat alguna carta. I a més és molt estrany que fessi tornar el seu equip de camp i es quedessin ells sols. Ves que no Digues, Benjamin. Ves que no s'hagi venut la investigació a una altra universitat Això és impossible. I vulgui millorar la seva carrera. A mi... Potser s'ha entretingut jugant al bridge amb Mari, no? I busco la reacció dels meus companys. Perdó, amb l'Abigail. Jugant al bridge amb l'Abigail. Sí, podria ser, senyor Leonard. De totes maneres, em sembla una mica estrany. Si em permet, professor McTavish, vostè està al corrent d'aquestes tasques menors que diu aquí en Henry? Suposadament, sembla que aquesta feina, aquest jaciment, suposo que tenint interès universitari per anar-hi, semblava que no hi havia res. Què podria ser que volguessin fer-hi? L'únic que se m'acut és pagar alguns deutes que tinguessi de l'estada allà, que viures, hostals, no ho sé, tot i que tinc entès que van muntar un campament. Estàvem buscant les restes de Kate Rest. Què és això? Kate Rest?
Aquest rest era uns colons del segle XVII que van buscar, en busca de fortuna, van sortir cap al nord. Segur que pot trobar algun llibre que l'informi més bé que jo ara mateix. Així ho farem. Dir-li cercarem algun també, llibre. dir-li també que potser si estiguéssiu interessats en parlar amb l'equip de camp, li podria donar els noms dels estudiants que han tornat. Precisament estava pensant en això. Quan van tornar aquests estudiants? No. Més o menys, em puc equivocar, uns dies amunt, uns dies avall, el 18 o el 19 de juny. Això, Un parell de dies abans de la carta, no? abans de la carta. I hem d'anar a veure'ls? No has parlat ja vostè amb ells? No es pot dir el que... Us he fet cridar perquè hi anéssiu, perquè no en sé absolutament res. Res. Qui són aquests estudiants? Són l'Agnes Soames, el Clarence Welliver i el Walt Jerick. Benjamin, ets estudiant de la ets professor de la Universitat de Miskatonic? Sí. Doncs probablement els hauràs tingut com a alumnes. Va. Bé, alguns eren bons alumnes. Sí? I que no sé què es fan barrejant amb aquest poca pena del McTavish. McTavish és ell. Ai, perdó, del Ernest, no és? No, és Sí, ell, els també. cognoms no els tinc gens clars, jo tampoc. No, l'altre es diu... Henry Rhodes. Henry Rhodes, sí. Ah, vale. Arrow. I Abigail, no? Roades, amb un anglès perfecte. Així doncs, entenc que... I l'Abigail, com es diu de cognom? T'hauria de mirar, perquè ara mateix aquí... Bueno, És professora també o és ja la ens ho parella? diràs, tranquil. No, simplement és la dona de Henry Rhodes i una apassionada de l'arqueologia, però no... Llavors Abigail Rhodes. Bueno, sí, no? Estan casats amb Abigail Rhodes, claro. Vale. Això no el troba enlloc. Bé. Tingueu present que Henry Rhodes és un dels grans professors d'aquesta universitat, per molt que Benjamin digui el contrari. És un professor molt apreciat i necessitem que torni. Sé si és un professor d'antropologia de la universitat. Sí, podria saber-ho. Tens un llibre aquí mateix Yes. escrit pel... Sí, un per ell i un altre per l'Ernest, així que... Bueno, són els dos són coautors d'un mateix llibre. Ah, vale, coautors del mateix llibre, perfecte. Llavors, si ho he entès correctament, vostè ens demana que ens acostem a aquest poble de Dunwich, ha dit, una mica per fer una petita esbrinar de forma discreta on es troba el seu company. No m'acabo d'entendre el motiu per això. No seria més fàcil, potser, enviar-hi algun dels seus associats? Per què ens està demanant concretament a nosaltres, que som, en certa forma, uns desconeguts, que hi anem? És possible que tingui algun motiu que vulgui especial discreció, perquè ens entenem. Home, tal com diu a la carta, millor no portar gent que cridi l'atenció.
I també tinc entès que cadascú de vosaltres té els seus motius pel qual li vol anar. És així? Entenc, ara. O no és No, així? entenc, sí, ja vi. El meu era una Evidentment, mica, evidentment. el meu era una mica diàfan, però quan el nostre company Archie ha dit que potser s'estava venent les excavacions a un altre paio, m'ha semblat bastant interessant, així que compteu amb mi. On queda Blackwater Creek? Al A l'est de Dunwich, Dunwich. a les muntanyes. És Queda lluny. molt lluny d'aquí. És lluny. Gairebé un dia de viatge. Entenc que la universitat ens posarà a disposició un vehicle. Ui, no penso anar amb un d'aquells cotxes de pobres. Tranquil, jo en tinc un. Ah, sí? Amb xòfer també? Home, faltaria més. Vostè és... senyor Leonard, vostè veig que és una persona força afluència. A què es dedica concretament? És vostè un d'aquests playboys que es dediquen a gastar-se els diners, bàsicament? Entenc que la gent com vostè, que no pot arribar a final de mes sense suplicar als seus companys, em vegi així, però jo sóc un artista. Jo me guanyo la vida. Jo m'he forjat el meu destí. Jo sé el que és l'art i el que és treballar ben fort amb crear algo intens. És Brayman Mignon, saps? Bueno, no sé si saps francès, però és realment Sí, sí. encantador. Jo l'entenc. Doncs lamento que no, jo sóc un noi de Nova York, però serà molt interessant potser treballar amb vostè i fer-li una petita entrevista, si vostè s'hi va bé, potser tot fent el viatge cap allà. Els nostres lectors volen saber coses interessants sobre persones importants i que no hagin de treballar com jo. Dit això, parlem de diners. Potser al senyor Leonard no li importarà, però a mi sí. M'haurà de disculpar. Quins són els honoraris? Ens ho pot recordar? Ai. Molt bé, són $25 ara i 75 al tornar. Bé, això són 200... deixem fer el càlcul. Són 150 per mi i 150 per en Benjamin, correcte? Jo li pico l'ulleta. Si Leonard no s'hi posa, jo no tinc problemes. Ai, sisplau. Quan vius a la via artística, com jo, no... els calés careixen d'importància. Bé, ja parlarem per una beca per fer estudis de història antiga, no de Wagner. Si aconseguissis sorprendre-me amb les teves capacitats d'estudi i d'història i sobretot no avorrir-me. Bueno, m'he cansat ja d'estar en aquest despatx. Quan partim? I m'apago un cigarro i m'encenc l'altre. Doncs jo abans de marxar sí que us demanaria potser tota bona feina que requereix una certa investigació. Ha parlat el doctor, el professor o doctor, disculpi. Doctor. McTavish. Doctor McTavish. Ens ha recomanat una certa bibliografia, m'ha dit que ens la podria trobar. Jo li agrairia si em pogués escriure el volum per tal que el pugui localitzar i així ubicar-nos a Gregas i saber què carai estaven fent a Blackwater Creek aquesta parella de professors. Ha dit, ha parlat de Kate Rest, que devia ser una dona, no?, pel nom. Kate Rest. I també t'escriu el títol de Llegendes inexplicables de la tribu del Sikayuk. I ho busqueu aquí. Aquí trobaràs... Li foto una ullada a la mirada i dic, a la punt, i dic aquest sí que pot ser un bon llibre. Sikayuk, has dit. Sí, Sikayuk, Llegendes inexplicables. amb 2 os. Henry s'hi ha tensat per poder demostrar què hi ha de cert amb aquestes llegendes. Són Sí, hi ha algo llegendes de cert. índies? Sí.
Sí, dels precolombins. Molt agut, Wentworth? Interessant. Sí, si li he de dir la veritat, estimat Leonard, si em permet dir-li pel cognom, potser serà més difícil poder dir senyor. La veritat és que no en sé res d'indis. Vostè en sap alguna cosa? Oh, i tant. He fet els meus estudis sobre la cultura, sobre el desarrollo de la humanitat des de que els invasors americans hem sigut aquí, clar. Bueno, vosaltres, els invasors americans. Bé, jo vinc d'Anglaterra, evidentment, som d'un altre caire. No com els... No és americà, això explica moltes coses. Sí, clar. La meva família és de la... Deixa'm veure una cosa. Bé, llavors deixarem que... D'on ve vostè? Diu d'Anglaterra? Això ho deixem per l'entrevista. Fa gaire temps que està per aquí, llavors. No, Ara, és que com que diu que, no sé què ha dit... Amèrica tan dolenta, no sé què fan aquí, llavors, però bé, un anglès i un francès, és vostè? M'ha semblat? Tinc ascendència francesa, sí. Bé, ja anirem parlant, suposo. Ara potser que ens posem La companyia és grata, però jo m'aniré a prendre un parell de copes i a passejar-me una mica per la universitat, a veure què trobo d'interessant. On ens veiem? Hauríem d'anar a veure aquests alumnes i donar-li un cop d'ull a aquest llibre. Cert. Sí. Jo començaria pel llibre, ja que estem aquí. Ens el podem endur, senyor McCavish? La carta! No, el llibre. Sí, clar. El llibre no està aquí, no? Em sembla? La carta... Ens ha donat el llibre físic. No, jo no el tinc, el llibre. Està a la biblioteca. Està a la biblioteca, val. Cap problema, així anirem a buscar. Val, doncs si us sembla anem a la biblioteca o a veure aquests alumnes. Sí, hi ha una cosa que abans de marxar sí que volia preguntar al professor McTavish. He dit, quan li he preguntat per tasques pendents sobre el senyor Henry i l'Abigail, ha dit que segurament tenia algunes qüestions així com pagar deutes i tal, però ara repassant la carta aquí diu que calculava tornar al mes d'agost. Això són 2 mesos més tard, tot un mes per pagar deutes. Vol dir que no tindria potser alguna qüestió que li estigués amagant, potser? Quina confiança té vostè en aquest home? Ja dit primer de tot que diu com a molt tard, finals d'agost. I potser sí que tenia alguna cosa més. La veritat és que ho desconec. També parle de gent poc interessada en la seva presència i això és el que em preocupa més. Sí, els grangers aquests locals, no? Sí, aquesta tipus de gent sempre està causant problemes. Doncs bé, disculpi, la interrupció. Estava parlant sobre anar a la biblioteca, senyor Benjamin. Sí, jo crec que hem d'anar fent pas i deixar el doctor que ha de tenir la feina. I si teniu algun altre dubte ja hi tornarem. Benjamin, sisplau, quan arribeu envia'm una carta i mantén-me ben informat. D'acord. Gràcies. Molta sort a tots tres. Disculpi, una última... Perdoni que sigui una mica pesat. Part de la feina del periodista és anar rumiant en segon pla. No tindria pas unes fotografies d'aquesta parella? Doncs sí. És possible que haguem de preguntar. A casa en tinc. Quan preteneu sortir?
miro els companys, suposo que a partir de demà, no? Si avui com a mínim podríem dedicar una mica de temps a preguntar a aquests estudiants, mirar aquest Sí. llibre... Doncs, No, si... no sé si el senyor Leonard està molt ocupat acabant alguna obra d'art o una escultura. És escultor o pintor? Sí, toco diferents disciplines de l'art. La fotografia, la pintura, l'escriptura... Ah, miri, amb això ens podríem entendre. Jo sóc fotògraf, també. Oh. M'agradaria veure el seu treball. Oh, està publicat als millors diaris del país. Ah, disculpa ets la d'aquell broma. tipus de fotògraf, ja entenc. Vale. Des que Què busque, vol dir? ja saps, la imatge, no? La veritat, en comptes de la evocació o l'esperit, la intenció. Nah, tu simplement, si aquí hi ha un gos que s'ha Sí, cagat un fora de puesto, fas una un foto, fotògraf no? de veritat, soc. Sí, sí. Però tot art és una mica... Bé, ho podria dir així, suposo. Repeteixo, jo me'n vaig al bar a veure si trobo algú i pots saber si sento parlar de la Clarence aquesta o del Well Herrick o el que sigui. I Doncs, vaig miri, investigar una estic mica. força d'acord amb vostè. Si aneu a la biblioteca, no se m'ha perdut res. Doncs jo Estem en prohibició encara? Sí, Què? Estem en 28, és en prohibició encara, Doncs li dic que, bueno, que d'aquí una estoneta, potser quan hagi cansat de prendre's uns tés o uns gots de llet, un cop haguem sortit de la biblioteca, potser, senyor Leonard, podria portar a un local que conec prop d'aquí que donen el millor te de la ciutat. Veus, ara comencem a entendre'ns. I tu, Benjamin? També t'agrada el te? Sí, a l'hora del te, sí. A casa encara el fem. Sempre és l'hora del te, no? Descendència anglesa, també, sí. Però Algun crec que no cos- És un bon moment per prendre un te. Algun gec de l'imperi serà l'hora del te. Molt bé. Doncs Així sí, doncs- sortim. aneu cap a la biblioteca. No, La biblioteca... jo no. Leonard se'n va al bar i després anirem amb ell. Farem Sí, no, tranquil. alguna tiradilla. Us dic que quan acabeu tranquils, sabreu reconèixer el meu vehicle fora. Un segon, Anem fent. I aneu cap a la Universitat de Miskatonic. Cap a la biblioteca de la Universitat de Miskatonic. És una biblioteca enorme, de 3 plantes d'alçada. El centre de la sala és obert, de forma que des de la planta baixa veus la planta primera i la segona. Benjamin, tu saps de sobres. Vas directe a l'estanteria de la història de la colonització dels llibres precolombins i trobes fàcilment, amb el títol, trobes el llibre. El teniu al Roll 20. Vale. Hi ha una mica de meta i me'l miro, Aviam. Ade? És Kate, de Kate West? Sí, Vale, Cade. Vale, havia escrit malament. Jo també. K-E-I-T. Ah, Kate, vale, Kate, sí. És el Sí, del jo segle també havia XVII. entès això.
Benjamin. Ho tens? Ah, que només el tinc jo? No. Ah, val. Mentre llegeixes, te desconcentres algun minut, algun segon. Mires cap a una taula. I a la taula del fons diries que hi ha Agnes. Giro cap a l'Archie. Archie. En aquella taula hi ha una de les alumnes. És l'Agnes. Oh. Poder que ens acostem. Doncs... Sí. Quina edat té l'Agnes? De joveneta. Està acabant. 22, 23. 22. Vale, doncs sí, potser... Potser que m'hi costi jo, que sóc més de la seva edat. És una broma, Benjamin, no t'ho prenguis malament. Doncs... No, bueno, tu ets professor d'universitat, no? Potser t'entendràs millor. Acosta't i vinc d'aquí una estona, que acabo de llegir això. D'acord. Doncs m'acosto cap a l'Agnes. L'Agnes és una noia petita d'1,5 metres, amb el pèl curt, baixeta, amb el pèl fosc, que està ensimismada amb els seus llibres. Nit verd. Miro per sobre per darrere i miro que està llegint. Està llegint un llibre de geografia europea. M'acosto, m'hi sento al costat i li dic que veig que segueix estant aplicada com sempre, Agnes. Professor Benjamin, professor Benedict. Sí, és clar. Estan a punt de començar les classes, sap? Bueno, que Com ha anat a Blackwater Creek? Com ha anat a Blackwater Creek? I aquí farem la primera tirada de la partida. Com ho abordes, això? Com ho abordo? La pregunta és en plan innocent. Intento que sembli que soni innocent. No vull ser inquisitiu. Una xarra amigable professor-alumne, no? Estic orgullós del teu avanç. Pues, en aquest cas, hauríem de tirar per... Intimidació. Intimidació no. Potser per encant. Bueno, Que més veig que vas fort d'encant, veig. Sí, molt. Es ese tipo de profesor, ya te entiendo. Tira. Com es tira aquí ara? Cliques, vale, a dalt a la dreta, vale? Tens el meu d'edició, mode edició, que l'has de tenir tancat. Quan el tens tancat, clicant sobre, te fa la tirada. Vale. Has tirat per encanto i t'està dient 15, però això és un èxit extrem, no? És un 10 d'un 15, no és extrem. Surt a sota, tens 80 tens 80 de charm. Sí, està tirant en super extrem, no normal, no? Diu, senyor Benjamin, professor Benedict, Henry no ha tornat, el professor no ha tornat, no? Ningú l'ha vist. Quan li dius que no, els ulls li comencen a brillar. Comencen a caure unes llàgrimes. Et diu, aquells germans segur que l'han fet mal. Segur. Ens va enviar de tornada per protegir-nos. De quins germans parles? Mentrestant trec un mocador i li ofereixo. Dos germans ens en van estar amenaçant.
Eren pagesos. I Com es deien? no me'n recordo, professor, disculpi'm. No me'n recordo. Van venir al Què vau campament. Què? Què vau trobar a Blackwater? Vau avançar amb la investigació? Res. Professor Henry ens va dir que havia trobat uns documents que afirmava que els colons havien tornat a Boston i demostrava que les llegendes eren falses i que per això tornàvem. Però segur que és mentida, professor. Segur que és mentida. Per què estàs tan alterada? Però el professor, segur que li han fet mal. No pateixi. L'últim dia abans de marxar, Sí. el professor va comprar dinamita. Que se l'algú l'enteniment? És un professor, no és un... No ho sé, professor. No li sé dir. I... Jerick ha deixat la carrera. Ah, sí? Com és? Diu que per cuidar la seva mare, però jo no m'ho crec. Va ser un infern, Blackwater Creek. Per què? Però la gent del poble... Bueno, també hi havia gent bona, diu. Sí. Us tractaven malament o... Anaven amb les escopetes amunt i avall. La culpa era d'aquells germans. També vam anar a dormir en una granja. Un dia que feia molt mal temps i vam marxar del nostre campament. Aquella gent sí que eren bona. Eren bona gent. Com es Crec deien? que eren una parella de gent gran. Els Harvey, crec. Val. Recordo el pastís de la senyora Harvey. Pastís de poma. És el millor que ens va passar en aquell poble. I en Jerick saps on viu? Sí, viu amb la seva mare. Allà al centre. A la central. Al cruce amb la tercera oest. El número exacte no me'n recordo. És una casa gran. Pintada de blanc. De fusta. En Clarence també van amb vosaltres, oi? Sí, està amb Heather a la classe d'història contemporània. L'està ajudant perquè ja ha acabat. Ella està començant per fer de professor ja, sap? Sí. Tots hem passat per aquí. Ja hi arribaràs, no pateixis. Tens fusta. I no se'n sap res del professor, de veritat. No. Justament ara estem mirant aviam el doctor McTavish ens ha encarregat que anem a veure què ha passat. Així anireu a Blackwater Creek? Sí, està un pèl preocupat. Jo penso que potser el professor Henry igual ha descobert alguna cosa i se la vol vendre a una altra universitat. És impossible. O la seva dona... No saps com Va és? posar... Ens va prometre que posaria el nostre nom si havia descobert alguna cosa. Però no hi havia res. Per això no hi havia res. Ai... Bé, segueix estudiant i tot arribarà. Jo em presento per allà i dic disculpi, senyora Agnes, vinc acompanyant el professor. No he pogut evitar sentir que estaven parlant sobre aquest petit viatge que han fet a Blackwater Creek. M'ha semblat entendre que estaven amb una sensació
estranya, no?, amb aquesta gent del poble, que els estaven fustigant o que estaven assetjant-los una mica. Em pregunto, van fer res que pogués molestar la gent del poble? No, senyor. És impossible. Ens vam gastar diners. Quasi no anàvem al poble. Buscàvem el seu passat. No van fer res. Van estar senzillament excavant? Van fer excavacions i prou o van fer algun altre tipus de contacte amb Estàvem algú? excavant i pràcticament tot el dia. Només anàvem al poble per comprar. O sigui, no els agradava que estiguessin excavant, no? Però no té sentit. No fèiem res dolent. Només ensenyàvem. Volíem demostrar el seu passat. Volíem demostrar què és el que ells volien. D'on venien. Ningú es pot enfadar per això. I a més, portàvem riquesa. La gent aquesta del poble eren... No entenc... Eren indis, potser? No. Eren com nosaltres, pagesos, quasi tots. Eren persones, no índios. Doncs vaja... Té alguna idea de quina tesi tenia? O si el senyor Henry i l'Abigail tenien algun tipus de teoria? O sé que estaven interessats, sabem que estaven interessats en els textos de Kate Rest, i precisament ara estàvem mirant una miqueta el llibre, les coses que explicava, bastant curioses. Van demostrar que eren fantasiós, tot mentides i... O això ens van dir. Estàvem en perill allà. Tampoc no li podria dir. Jo també penso que Henry ens va fer tornar perquè estéssim... perquè no volia que nosaltres estéssim en perill. I ens va... Potser sí que era una excusa. No ho sé. No ho sé. I es posa a plorar a saco. Vaja. Doncs res, li allarguem uns mocadors i vaig a buscar-li un got d'aigua i la deixem en pau, no? No sé si tens alguna altra pregunta, tu, Benjamin? Li dic així. No. Em veu això? Hem de parlar amb la resta. Vale, doncs sí. En algun moment, mentre parlava amb ella, m'ha semblat que es guardés alguna cosa, ella? M'ocultés alguna informació? Tens... Jo tinc psicologia, em sembla que tinc 35. Psicologia, tira per psicologia. Que estic mirant quan tinc, a veure... Psicologia 45, tinc. Com es fa per tirar? S'apreta el botonet? Tanques el mode d'edició i un cop no el tens... Vale, ja. Cliques i ja està. Psicologia. Vale. Ha sortit? Olé! Tens un èxit difícil i te sembla completament sincera. Sí, I que no tenia res a amagar. Bé, potser que passem a buscar en Leonard i si ens vol acompanyar a buscar els altres o bueno, per aquí encara hi trobarem en Clarence, que està fent classe d'història contemporània. Vale, mira, jo, saps què? Com que em sembla que la persona més adient per la feina ets tu, clarament, ja que els has tingut d'alumnes i tal, jo potser em quedaré aquí mirant a veure si trobo algun altre llibre d'interès, d'acord? Benjamin? D'acord. Una mica per completar, Val, doncs jo vaig quedar a buscar en Clarence a la classe d'història contemporània. Molt bé. Archie,
Què busques, exactament? Estàs mutejat, per algun motiu. No. Si vols fes primer Sí la que seva sento escena jo. i Tu no així m'ho sents? rumio, pot ser? D'acord. No estic mutejat. No, Benjamin, sentiu? vas Sí. cap a... Vas cap a la classe d'història contemporània i et trobes al Clarence mirant per la finestra. Estan fent classe o està sol? Està sol. Està sol. Pico a la porta. Puc passar, Clarence? No et fa cas. No fa cas. Bé, m'hi acosto. Entres dins. És un home, un xaval de mitjana estatura i molt prim. Una mica ros. I quan tanques la porta, quan se tanca la porta, fa soroll i s'assusta una mica. Diu, hola? Professor, Hola, Clarence. què hi fa vostè aquí? Et venia a buscar. A mi? Sí. Com van les classes? Bé, M'han dit que estàs començant a fer el doctorat. sí, m'he de preparar una assignatura. Bé. Bé, mira, no m'aniré amb... No farem voltes i... Estàs ocupat? Vinc a parlar amb tu de Blackwater Creek. M'envia el professor McTavish perquè en Henry encara no ha tornat. I Què pots fer? mentre parlaves, s'ha tornat a posar a mirar per la finestra. I diu, què? Ei, t'estic parlant. Sí, dius de Blackwater Creek. Sí? Sí. Què? Què va passar? Ens van fer marxar. Què vau trobar-hi? Res. Res? No. Tants mesos? Tants diners? Malgastats i no vau trobar res? Alguna cosa Desastre. heu trobat? A ma mare. Res. A ta mare? Res, professor. Va ser una pèrdua de temps, total i absoluta. Has dit a ta mare? No, Bé, és evident que m'estàs mentint. no, professor, no tinc per què mentir-lo. Està als documents del projecte. Vam anar allà, vam excavar, no vam trobar res. Vam perdre el temps i el professor va trobar un document que deia que allà no hi havia res i que ens en tornéssim. On te'l va I trobar això és aquest tot. document? El va trobar el professor. Però on? Em sembla al magatzem, a Cal Baxter. Tots semblen molt afectats. L'Agnes, tu, sembla Jo? que estiguis amb àvia, i en Gehrig m'han dit que han deixat la carrera. Sí, és cert. Però per cuidar a un familiar, crec. Tan dur va ser? Tot plegat? No! Va ser una pèrdua de temps. Res més. I què me'n dius, els germans? Quins germans? Bé, hi havia uns germans pagesos que
que us Vols un nom, Benjamin? passamana. Vols un nom? Què? Vols el Sí. nom? Sí, sí. Doncs fes-me una tirada. Fes-me una tirada. A veure aquest nom. Això seria... Per intimidar o... D'Enchant. Bueno, no? Quin? De Charm, no? D'Encant. Te'l vols intentar un de convèncer... Però per què li surt a 15, tio? Està tirant... No sé per què estàs tirant amb extremo. Pues està posat en normal. No sé. A mi em surt Ara. a 80. L'he tirat jo. Però és igual. Perquè... Et diu... Sí, recordo uns pagesos que nen amb les escopetes per tot arreu. Com es deien? No recordo el nom, professor. Oh, mira, Eren grossos, gordos, barruts, panxuts. Estaven... Vivien a sobre del poble, quasi a les muntanyes. bé. Però el nom i es torna a posar mirant per la finestra. I no et contesta més. Val, doncs... Et deixo que et preparis les classes, Clarence. Si recordes res més, pensa en dir-m'ho. Marxaré demà, segurament a buscar el professor Henry. I després d'un llarg silenci et diu... D'acord. I me'n torno cap a la biblioteca, a veure si... què ha trobat l'Archie. Archie. Vale. Sí, jo estava repassant una miqueta el tema de documentació i més que res com a informació de d'altres fonts, contrastar fonts i tal, voldria mirar si trobés algun tipus d'informació sobre la tribu de la Terra Negra, no? Que és el Sikayuk, i potser sobre el seu folklore parlant que parlen sobre la mare, com si fos una deessa. No és que m'interessi massa tampoc la seva religió, però és que ara per saber si ens pogués donar una mica d'informació. I si ja trobés ubicació de cova sagrada, fantàstic. És la canya, la història. Però difícil, suposo. Tira per cerca de llibres. T'aviso que el que busques és molt difícil que ho trobis, però... Sí, sobretot aniria per lo més general, que és lo més... A veure, cerca llibre. Perquè realment el que hi ha és el llibre que ens hem llegit, que és com la màxima informació sobre això, i ara el document que diu que ha trobat Henry, que desacredita això, no? Que diu que això no va passar i que van tornar tots els colonos i que no va passar res, no? Sí. Però, Archie, estàs buscant sobre el Sikayuk, sobre algun document, algun desmentir aquesta teoria i no trobes res que la desmenteixi. De fet, trobes diverses fonts que parlen sobre el Sikayuk, sobre la seva forma d'actuar. Pots inclús trobar alguna altra teoria d'algun altre cas d'algú més que l'han guarit i després ha enfermat, però no trobes res que ho desmenteixi. És a dir, que no sembla pas. No trobes cap indici de que pugui ser mentida. Vale. Pugui ser fals. I mentre busques, arriba Benjamin. Vale. Doncs molt bé, jo estic envoltat de diversos llibres, així amb una cara una mica pensativa, però sense
massa convenciment. Bé, no han tret massa res d'aquest altre, Tots estan molt afectats. Clarence estava com anat, Amb qui heu anat a parlar, perdona? amb en Clarence. Un altre estudiant, no? En Clarence, De les tres. Estava com distret, no sé, desmemoriat. No és Has dit normal. anat, no? Sí. Ens queda el tercer, no sé. Potser que ens esveiem una mica al cap i fem una copa amb en Leonard. Sí, Bueno, un te que dia estic d'acord. I de fet, està passant, mentre sortim, et comento... On viu aquest personatge, aquest que has dit en Clarence? Viu sol? Viu un pis compartit? Perquè ens falta per comentes... Sí, però has comentat que t'ha semblat que potser aquest en Clarence no m'ha semblat entendre que no era massa transparent. Sí, no sé amb qui viu. No. Perquè depèn de com podríem intentar... Bueno, això a vegades ho he hagut de fer una vegada per feina, no? Però treure el cap per corroborar dades mentre ell estava a un altre lloc, doncs, entrar a casa seva i fer una miradeta a veure si trobem alguna cosa que no ens quadri, si m'enteneu. El buen periodismo. Vaja, si tu creus realment que t'ha mentit... Bueno, puc mirar els arxius de secretaria i veure on viu. Això ha de figurar. Això, ara t'entenc, ara t'escolto. Doncs, si vols anar passant amb en Leonard i jo m'acosto un moment a la secretaria. D'acord, Benjamin. Vas a demanar les adreces dels dos? Sí. I tens les adreces dels dos. Perfecte. El Walt viu a Central, a la tercera oest, al número 157. I el Clarence viu amb un edifici, et diu el nom d'un edifici famós d'Arkham. No m'ha quedat gens clar el nom de l'altre. Well? Jeric? No. Jeric. Walt Jeric. Walt Jeric. I us trobeu els tres, entenc? Sí. Perfecte. A fora de la universitat. Vale, voleu anar a parlar primer amb en Walt? Bueno, em fica una mica al dia, no? Imagino de tot. I sí, jo crec que sí, que el millor seria que anéssim a veure a Walt, no? Potser sí. Però que m'has dit, la noia... Sí, per suposat, abans... Una mica espantada, no? Segurament algun paleto de poble li va tirar els trastos amb massa vehemència i així està. I l'altre xaval, apollardat perdut, no? Doncs pues bueno, anem a veure... Sí. Disculpeu, de totes formes, tot i que jo, francament, penso que alguna cosa deu estranya deu haver passat, potser ens estan ocultant alguna informació i devien fer alguna cosa que molestés a la gent del poble, ja sabem com a vegades poden posar. Jo valoraria que anaven armats, la gent del poble. O sigui, abans d'anar allà hauria potser de... No sé, ni fa mica cosa que ens trobem gent hostil. Sent de ciutat, com es veu a milles que venim de ciutat. Llavors, jo potser intentaria apretar una mica en Walt, a veure si ens pot dir realment què van fer que molestés a la gent del poble. Bé. Com vulgueu. Me sembla que li estan fotent molta canya a aquests estudiants. Està clar que són els que s'han tret de sobre perquè segurament Henry i Abigail han trobat alguna interessant. Intenteu més mà esquerra, no? Potser? Potser la tens tu, Leonard. Jo? No. No tinc paciència per... Paciència pels nens, no? Bé, doncs som-hi. Acabat aquest te
Bé, Vinga. el que diu... Disculpa, el que diu el company Wagner, oi que sí? Sí, Wagner. Wagner, senyor, perdó, alemany és una mica... Leonard, en qualsevol cas. Potser té una part de raó, estimat Benjamin. Vostè és professor i aquest noi ha deixat la carrera. Bueno, potser no és el millor cas. Està pensant que potser oferir-li algun tipus de feina o algun tipus d'al·licient per tal d'utilitzar la seva influència per tal de que ens pugui revelar una mica què estava passant. Sí. Bé. Provem per aquesta via. A veure com resulta. No tinc massa record d'aquest noi. No. I si tu, Archie, li ofereixes fer-li una entrevista per sortir a algun diari, potser També li afluixes la llengua. Podria ser, sí. Bona idea. Veiem realment en quin estat es troba, si està també una mica alterat, i sí, jo em puc oferir a fer-li... Perdó? Recordo el Jeric, com era? Com era? A què et refereixes? Sí, estudiant, físicament... Era un xaval petit i molt bon estudiant. Curs per any, aquestes coses, saps? De bona família. Un tio sensible, podries dir. Val. Moreno. Ulls foscos. Així doncs, aneu cap a casa de Walk Jeric amb el cotxe de Leonard i la pluja cau sobre el capot del cotxe suaument. Sembla que la pluja disminueix i arribeu al carrer 23 Veig de no sé on, sí. al carrer al central, a la tercera oest, al número 157. Teniu davant una casa de fusta unifamiliar pintada de blanc. El número 157 adorna l'esquerra de la porta. Jo comento, aquest no és el noi que vivia amb sa mare, ens havien dit? Sí, això ens ho havien dit. L'estava cuidant, no? O alguna cosa així, m'heu dit. Cuidant a la mare, sí. Potser aquest seria un bon angle per entrar-hi. Sempre a la floristeria abans, sempre unes flors alegren a totes les dames. Tu sí que saps, Wentworth. Agafem unes flors, uns xocolates i vinga, venim cap aquí a veure què ens diu aquest home. Vale, sí. Casualment, Archie hi ha pensat perquè ha vist una floristeria, no et pensis pas. A l'altra banda del carrer hi ha una floristeria. Li porteu un ram? Molt bé. Truqueu a la porta? Sí. I la porta sona. I passen els segons. I ningú s'atansa. Però quan pràcticament desistiu, sentiu un cop d'un moble o una cadira o algo que cau al terra. I tot seguit la porta s'obre. Benjamin, davant teu tens a Walt, molt canviat. Té moltes ulleres, està trist, està caigut. Et mira i diu, professor? Bona tarda, Walt. Qui sou vosaltres? No te'n recordes de mi? Sí, de tu sí. Fem flors. Bon dia, senyor Geric. Jo sóc... acompanyo el professor, sóc un periodista. I aquest és el senyor Wagner. Què podríem passar?
Fa una mica de fred aquí fora. Per què heu vingut? Per parlar amb tu. Per parlar amb M'han mi? dit que has deixat la carrera. Sí, així és. Allà. Passeu. I entreu en un petit rebedor i us diu cap allà, sisplau. I passeu per una casa bruta i arribeu a un menjador descuidat. Hi ha tot de llibres pel terra. De què són els llibres? M'hi fixo. Són llibres de mitologia precolombina i de somnis. Precolombina i, perdó? Somnis. Somnis. M'agradaria fullejar un de somnis. Com a interès oníric. Jo no, ni m'he fixat, però em quedo una mica impressionat de com la casa està realment com si fos Bruta. un rotllo tot per terra, amb escombraries i així, per terra. També. Jo em quedo una mica incòmode, però bueno, veig com que no veig res. I No has estat mai al pis d'un bohemi? Walt Un pis d'estudiant. ve, separa, treu uns llibres de sobre el sofà i diu, senteu-vos. I sí que faig Aquí sí que faig una mueca. Xof! De moment no dic res, deixo en Benjamin que l'he vist una mica delicat aquest home. Netejo el sofà abans de seure i m'assec descordant-me la jaqueta amb parsimònia, tranquil, i li dic a en Walt: on és la teva mare? A dalt, M'han dit que Els hem l'estàs cuidant. sí, clar. Està malalta. Però... Ara m'has fet pensar que abans he portat el dinar. Disculpeu-me un portat? moment. Que no li has portat, dius? Que abans li he portat el dinar. Disculpeu-me. Vaig a buscar-li. Senyor Gary, ens hem permès la llicència de portar unes petites flors per sabíem que viu amb sa mare i com a detall, si li vol dur i fer-la contenta, serà tot un goig per nosaltres. D'acord, gràcies. I t'agafa el ram. I se'n va. M'encego un pitillo, mira Benjamin i dic, tots els teus estudiants són uns tarats? No, normalment no. Jo, mentre ells parlen, el primer que, en el moment en què s'aixeca l'estudiant, jo em vaig a regirar, bueno, a regirar no, però a tafanejar del tot la casa, les habitacions properes, ¿vale? Li pico l'ullet a Benjamin i dic, collons, amb el periodista, no? Sembla més un ratero. Bé, Si sapiguessis. És el que fa... Exacte, és el que fa la gana, no? Imagino. Archie, comences a revisar, remoure coses i entres en una habitació que sembla ser que hi ha la rentadora i te n'adones que no hi ha res de roba de dona. Ai. Jo trec un moment al cap i els hi comento cau d'orella. Sobretot a tu, Benjamin, estàs segur que aquest noi no hi toca bé? Aquí no he vist ni mica de roba de dona. Acaba de pujar a veure sa mare. Bé, Arci, jo et diria que si ara mateix entrés un policia buscant un violador, el senyalaria ell primer. Un moment, se m'està acudint. Pot ser que hagi intentat escapar? Intentem escoltar? Pot ser que estigui intentant fugir? Intenteu escoltar, Surt a la m'encanta. planta de dalt. M'encanta, Archie, m'encanta. Sents un soroll. Unes tasses vibren. Un plat. Un soroll de plats que xoquen entre ells.
I al cap d'una mica comencen a fer rítmicament un soroll. I ho atribueixes a que baixa les escales. I porta una plata amb un estofat que està... Els coberts estan nets. La tassa està plena. I et diu... Avui no té gana. I va cap a la basura i ho tira tot a la basura. Què li passa a la mare? Està malalta. Sí, això ja m'ho has dit, però què té? Té un mal d'aquells que diuen un mal dolent. Diuen que no se'n sortirà, però de moment aguanta. Com és que no teniu una minyona? Teniu possibles vosaltres? Sou gent de... una família bona. No la necessitem. Per això m'he quedat jo. Però tu has de fer la teva vida i reprendre els teus estudis. Ets un bon estudiant. Ja no tinc ganes d'estudiar. Com és? Només tinc ganes d'estar amb la meva mare. Que la podria saludar? No et van a... Ai, perdó. Millor I que no fixo- està cansada. Em fixo amb la seva cara quan dic això. Vale, tira en psicologia. I diries que et menteix. I Walt, no trobes a faltar viatges així universitaris com aquest que heu fet amb el Henry, l'Abigail i tota aquesta gent? Segurament investigar per la teva part, sense tants llibres, sense tanta biblioteca, tenia la seva gràcia, no? No m'interessa. M'havia agradat, però ja no m'interessa. Has trobat la teva vocació? Estar amb la meva mare. És l'únic que m'interessa ara. Quina edat sembla tindre aquest home? Pues també és jove, 23, 24, potser és una mica més gran que Agnes. Bueno, tu no has vist a cap de cap. 23, No. 24. Me giro als meus companys i dic, voleu saber alguna cosa d'aquest home? D'aquest tros d'home? Tu, Archie, que ets el... Sí, jo, permeteu, jo he acompanyat els aquí presents, estimat Walt, perquè m'havien parlat precisament de tu i de 3 estudiants més que van acompanyar a uns professors cap al nord, al poble del nord. I bé, jo treballo per al Boston Star i precisament doncs, m'han enviat a la ciutat per fer un petit article sobre aquesta visita, aquestes investigacions que han fet, i tinc un pressupost força elevat, és una exclusiva que esperem presentar ben aviat, i vaja, segur que estaria molt bé poder tenir un metge que pogués millorar la situació de la seva mare, que la pogués cuidar a totes hores i potser vostè també tingués una mica més de llibertat. S'avindria a explicar-nos una mica com va anar aquella visita, aquella estada? Estic cansat, professor. Perdona un moment. Walt, el servei, sisplau, tinc que anar un moment al lavabo. Fes-me una tirada de sort. Perquè m'imagino que el lavabo estigui més enllà de les escales te sembla bé. Sí, estaria curiós. Tiro sort. Fes... Ni de conya. Però, Està te diu, Ja. però te senyala una porta que està en Però està direcció fora d'aquesta contrària. habitació, no? Almenys? Sí. I Sí. mira, mentre acabo de parlar tot això de l'entrevista, el finançament de la família Wagner i de més, vaig un moment a buidar el canari. I 30 segons després de que marxi ell per la porta, jo també li dic que tinc que anar al lavabo
I entenent que hi ha més d'un lavabo en aquesta casa tan gran. D'acord. I et diu... Professor, el primer pis. Gràcies. La porta del fons. I fa un tic. Jo el que he fet ha sigut pujar escales, a la mínima. A la que he sentit que han començat a parlar un altre cop l'Arxi i tal, jo pujo escales. I es dirigeix cap a Archie. I li diu, què és el que voleu de mi realment? Li puc respondre alguna pregunta, Doncs però no exactament vull el que li he entrevistes. preguntat. Bé, Fes-me d'acord. vostè una pregunta i jo li contestaré. Podem fer diversos, no? Entenc, vol dir? Potser jo li faria la pregunta, si em permet. Tinc interès sobre exactament què van fer en aquella entrada a Blackwater Creek. Ens has dit que hi havia una certa hostilitat de la gent local. Què els hi van fer que els pogués molestar? Un dels últims dies van venir amenaçant-nos al campament. Van amenaçar de que cremarien la furgoneta i que ens matarien a tots si no marxàvem. És a dir, només per la seva presència allà, això va desencadenar que aquesta gent traguessin armes i els amenacessin. Diria que aquells pagesos tenien una fàbrica de whisky, destil·leria, Interessant. i per això no ens volien. Però, senyor, estic molt cansat. Entenc. I veus que Entenc, has constantment està mirant cap a on li ha dit el seu professor que vagi al lavabo. I Benjamin està tardant a tornar al lavabo. Benjamin. Bé, jo vaig a dalt i, evidentment, busco A la seva mare. de la seva mare. No hauria arribat jo abans? Tu t'has creuat. Has passat per davant. Tal com he sortit de l'habitació he pujat escales. Jo no he anat al lavabo. Però entenc que has de passar per davant del xaval. Jo? Com? Quan? Claro, tu t'ha dit un lavabo que està en una direcció. Llavors Benjamin ha dit digue'm l'altre. Llavors t'ha dit una dalt. O sigui, el lavabo que m'ha dit a mi, o sigui, si vull anar al pis de dalt he de passar per davant del xaval. Claro. No ho havia entès així. Jo havia entès que hi havia un lavabo, que inclús t'he dit, però està fora, no?, d'aquesta habitació. Sí, però clar, has de tornar. Has fallat la tirada, per tant has de tornar. Pues no, pues sí, jo què sé, faig que pixo una estona i surto secant-me les mans a la jaqueta i llavors marxa Benjamin. Benjamin, tu creus que trobes a sa mare? No. Jo crec que trobes un cadàver. O viva, com a mínim, no. No hi és sa mare. No hi és. Llavors penses i te'n recordes de algun examen, alguna... Sa mare no hi ha sigut mai. I creus que potser va morir fa molt temps, però no ho tens clar. Però aquí no viu. I ara fes-me una tirada de sort. Perquè Walt s'està impacientant de que tardis tant. Perdó. Hòstia! I puges i quan te gires de l'habitació
per anar al lavabo, a intentar fingir, te trobes d'esquena, gires l'esquena i te trobes a Walt mirant-te perquè se us ha escapat. I diu, professor, vagi-se'n d'aquesta casa. Sí, però t'he dit que s'estava impacientant. Vols intentar forcejar? Vols intentar agafar-lo? No. No. Jo volia seguir-li donant conversa perquè no sé si hagués pogut veure que tenia llibres de somnis, doncs intentar-lo apel·lar una mica. Però bueno, si ha de ser així, no passa res. Ell es posa nerviós a mesura que Benjamin no hi és, es va posant nerviós i va mirant tot el rato enrere fins que... Vale. Com se'n va? Vale. Pues aprofito que se'n va i em agafa un parell de llibres. Perquè no l'enganxi... L'intentes? Digues. Deixa que l'enganxi. No, jo senzillament, si sóc jo ara, que em preguntaves, senzillament dic, Walt, esperi, que li volia fer una pregunta. Donar-li una mica de marge al Benjamin. Fes una tirada. De què la tiro? De xerrameca, de encanto... Doncs sí, li dic que només voldria fer-li una pregunta més. Recordi, per l'Star, pel Daily Star, a veure, 96, mare meva. On se n'ha anat? Això és una pífia. On se n'ha anat el professor? I se'n va esverat. I t'enganxa per darrere, perdó. Benjamin. Digues. No, jo aprofito i el llibre de somnis, que m'hauré fullejat, si sembla interessant o algun de mitologia, me'l fico a la jaqueta. El robes descaradament. I deixo un parell de dòlars allà doblegats a sobre la taula. I te'l trobes a darrere. Professor, per què heu vingut a destorbar-me? Estem interessats en tu. Jo no necessito la vostra ajuda. Marxeu d'aquesta casa. Tu no, però en Henry sí necessita la teva. No ha tornat. M'és igual. On és la teva mare? Aquí no hi és. Ha sortit, et diu. Ha sortit. Jo estic també a l'escena, no? Imagino, me puc apropar. Podeu sentir la conversa. Si voleu, podeu sentir la conversa i podeu participar, si us interessa. Ta mare fa anys que no hi és. Ha sortit, et dic. I ara marxa d'aquesta casa. No crec que parlar d'aquest tema... Sí, li dic que no te'n recordes, que no hi és. Ha tornat. Va tornar. Només ha de millorar. Benjamin, potser serà que marxem. Sí. Bé, ja parlarem, però... Si recordes res, en Henry t'ho agrairà i l'Abigail també. Me són igual. Marxeu d'aquesta casa! I baixo les escales. Bé, millor que marxem. No... No sembla bé. Sí, jo el que faré serà... Comença a avorrir. Digues, perdona. No, jo només dic, em comença a avorrir d'aquesta xarra sense sentit. Bé, doncs jo intento mantenir-me una miqueta, com que he jugat la part més diplomàtica en aquest cas, el que faig és ser l'últim en sortir, disculpi de nou al senyor Gary, volia pas molestar-lo. Li dono la meva targeta per si se li acudís res, sàpiga on pot trobar-me. Vale? I te l'agafa de mala gana. Probablement perquè li heu creat un curtcircuit sobre el seu món. I es tanca la porta de Walt Gerrick. I el sol cau. Arribant la nit. I deixem la partida aquí. D'acord? Sembla bé. Perfecte. Molt bé, interessant. Per horeta i tal, i Quedem I ja dilluns, està. dèieu? Dilluns a les 9, me sembla.
Sí, bueno, Creu que l'Eloi deia i jo m'ho Ah, uneixo. no, quarts de... 9 i mitja, sí, perdona, com si voleu les 10, no no tinc no problema. estalleu. Aneu començant sense problema. Jo prefereixo a 2:15 perquè ja és una mica d'hora per a mi. Quedem Sí, a bueno, 2:15. No Sí, hi sí, ha quedem a problema.